però aquest partit, la sensació que va donar el Nàstic és de control absolut i total de qualsevol situació i moment del partit, i jo crec que això és el més important. No tenir dubtes. Potser a la segona meitat va haver-hi 10 minuts, que va estar una mica més obert, però ja està, eh? Vols dir que no va ser més de 10 minuts? 10 minuts justos. Vols dir que no va ser més? Escolta, vaig estar allà i jo tenia sensació de 0-5, però claríssim, eh? I en cap moment jo no vaig tenir sensació, amb 0-2, de dir, hòstia, ara ens la claven i hi ha problemes. I just ho dic de veritat, eh? No vaig tenir aquesta sensació en cap moment. Reina no va fer cap aturada mèrit, eh? Cap, eh? Zero, eh? No li treguis aquest nom, que saps que no... No, cap, no, perquè no li van tirar. Perquè no li van tirar. I ara estic jo, crec que va ser... Perquè tenim una bona defensa que no els hi han tirat. Molt bon equip, sí. L'equip va saber gestionar molt bé tots els moments. És evident que posar-te 0-1 en el minut 5 és un avantatge. És evident que posar-te 0-2 en el 39 és un altre avantatge. Però l'equip a la segona meitat en va tenir unes quantes. I Cristóbal en va tenir una. Crec que era Lago, o en Xisco mateix, va tirar el pal. Valentina en va tenir una altra. Lago és difícil que tiri el pal. Sí. Però, de veritat, eh? Us ho he dit de veritat. La sensació que vas tenir és de dir... Ole, has vingut a un camp que la classificació sembla fàcil, però jo crec que el rival no ho ha de ser gens fàcil en aquesta categoria. Ara, ja... Mira, un partit, jo ara... Espereu un moment, espereu, farem una cosa, i aquí som tots, total. Xisco, incorpora't a la tertúlia. Saludem a Xisco Campos, capità del Gimnàstic de Tarragona, 150 partits, defensant la samarreta del Nàstic. Ja que hi som tots, que pugi Xisco, que pugi Xisco a l'escenari també i xerrem una estona aquí dos quadrats. I que digui, ah, no sé si era ell o l'Ago. I ara que xerri ell, jo li dono el micro i tot vostre. Xisco, va ser així el partit? El Nàstic va tenir control de partit de cap a peus? A veure, dins sempre es veu d'una manera diferent, però jo crec que la veritat que va fer un partit molt complet, no? Va fer un partit molt complet. I també estic d'acord amb ell, que la segona part jo crec que hauríem de fer per estar més tranquils, perquè sempre un 2-0 al final et fiquen un gol i s'enganxen al partit, no tenen res a perdre i són jugadors... Jo crec que de mig camp endavant teníem jugadors molt desequilibrants i teníem que estar molt pendents perquè teníem realment jugadors que l'1 contra 1, l'espai, la velocitat eren perillosos i jo crec que ho van fer bé, la primera part van marcar els dos primers gols i la segona jo crec que hauríem de fer qualsevol gol més. Passa el canvi, benvingut. Ara de seguida comencem a parlar amb el capità del Nàstic.